Una persona respira unes 18 vegades per minut. Quantes vegades respira en 4 minuts? Això són els 4 minuts i això són les 18 respiracions. Què tens que fer? Una multiplicació De què? de 18 per 4. Vale. L'altre aquí. Quatre. Quin és el resultat? 72 respiracions. Molt bé, 72 respiracions. 2 per 3, 6. 2 per 0 i 2 per 5. 2 per 2, 4 i 1. Això al 0, 2 per 5, 0. M'agafes la M de mama? On està la M? Aquí. A veure? Posa-la bé. Posa-la bé, perquè així no és una M. Ara sí. I la A? Troba la A. Aquí. Posa-la bé. Així és una A? Això és una. Aquí. Ah, molt bé. Vinga, És el palet. molt bé. Doncs posa-ho al costat. Molt bé. I ara què més falta? Aquesta. La M. Falta una M. On està la M? La M? La trobes, una M? Aquesta. Molt bé, una M. A on va? A on va la M? A on va? No, aquí no va la M. Mamma. I ara una A. I ara una A. Falta una A. Tenim alguna altra A? No, No, clar. S'hauria de posar aquí. Ah, mira, aquesta pot servir. Posa-la aquí. No, aquí no va. On va? Aquí. Aquí serviria. Què hi diu aquí? Mama. Molt bé.